El motiu que tenim per estar avui és que ja no podem estar més temps en aquesta situació de que no es regulen els preus del lloguer. La gent ja està molt malament, no arriba a fin de mes i es tenen que regular el més aviat possible. I crec que, sobretot, s'ha de fer un plantejament, però un plantejament molt més enllà de lo que seria regular els lloguers, sinó, per exemple, tots els pisos buits de gent que no ha declarat, això fa que el preu de mercat pugi i que molts no podem ni accedir. Gent, que, per exemple, que es divorcia o es separa i ha de conviure amb les seves exparelles, amb el que això comporta a nivell de salut mental. O, per exemple, persones de 30 anys que encara no s'han pogut emancipar. Els que ens hem pogut emancipar som autèntics privilegiats i hem de ser conscients d'això. Amb la flama encesa al cor dels Pirineus, Andorra ha donat el tret de sortida a uns jocs que han estat molt més que competició. L'esperit olímpic s'ha respirat des del primer moment, emoció, germanor i bellesa, en una inauguració que ha il·luminat 6 dies de passió esportiva. Uns jocs petits amb valors immensos. Després de 6 dies intensos, els Jocs s'han acomiadat deixant una empremta de superació, amistat i orgull. La bandera olímpica ha passat a Mònaco, però l'esperit d'Andorra 2025 quedarà gravat en el record de tots. Uns dies que ens han demostrat que, encara que petits, podem somiar en gran. Per sorpresa, fa uns dies em van avisar i la veritat que, amb molta il·lusió de, com he dit, poder participar en un esdeveniment històric del país i bé, molt agraït. Una llarga tradició en la que els bisbes d'Urgell han prestat un servei de país en moments decisius en favor de la independència i el desenvolupament social, econòmic i institucional del poble andorrà. Som, conjuntament i indivisa, el cap d'estat. Llavors hem sortit d'Ordino amb l'L6. Hem parat a la Massana, al Garrellà. Allí ens hem esperat. I hem agafat l'L5 perquè pensàvem que era el que anava a l'hospital. Abans els autobusos evitaven molta despesa a nivell sanitari perquè no s'utilitzaven ambulàncies ni transport sanitari i nosaltres érem autònoms. I ara ens han creat una certa dependència d'altres serveis. Benvinguts a la vostra plaça del poble.
A nivell de la Lliga ja hem complert el 98% de lo que demanava, i inclús la Lliga ha felicitat tant a la federació com als operaris de la federació pel bon treball que s'ha fet. Actualment ara tenim 150 equips, amb els 4 camps que tenim no és suficient, hi ha una manca d'instal·lacions brutal, i sí que és cert que a partir del 2027 entren nous projectes, però aquí tindrem que valorar si millorar aquest estadi, si fer altres camps de futbol 7, que és una necessitat absoluta pel país, per donar un servei a tots els futbolistes. Penseu que actualment tenim 3.000 llicències. Que tots els peregrins, tots els nens, de l'amor d'un Déu, de la creu el vostre fill, la font de totes les benediccions. Bé, per Andorra penso que i pel govern d'Andorra és una fita importantíssima. Fa molts anys que hi treballem. De fet, aquesta infraestructura concretament que s'emmarca, diguem, en un pla de treballs més ampli, prové de l'any 2017. En aquell moment ja es va signar un conveni que tenia per objectiu, diguem, millorar les vies d'accés a Andorra, i particularment la RN20, i la gran infraestructura, diguem, d'aquesta millora era, evidentment, aquesta galeria per a llaus, l'AT2, amb una inversió aproximadament de 24 milions d'euros, els quals la meitat els hem sufragat des d'Andorra. Poder començar amb aquestes condicions de neu, com veieu, és fantàstic. Ara feia ja 2, 3, 4 temporades que no teníem un pont de la Puríssima amb aquestes condicions de neu, i podent obrir els dominis esquiables com farem en el cas de Palau. Però en quant a xifres, estem calculant unes ocupacions d'aquest pont de la Puríssima d'aquests 3 dies que estarien en torn als 28.000 clients a Gran Valira, uns 8.000 aquí a Palarinsal i en torn als 4.000 a Ordino Arcalís. Amb el temps s'han anat col·locant elements que eren descontextualitzats, que no eren ben bé la Casa de la Vall, i per tant s'ha volgut anar una mica més a l'essència, col·locar coses que són més pròpies del que és Casa de la Vall. La bandera més antiga que es conserva, l'arca més antiga que es conserva, i per tant, diguéssim, despullar-la, que realment Casa de la Vall mai havia sigut un edifici, diguéssim, ostentós ni carregat de coses, no? S'ha canviat totes les instal·lacions, a tots nivells. S'ha canviat des dels vidres fins a s'han ajustat les finestres, i llavors totes les instal·lacions de deteccions d'alarmes, de càmeres, tot això s'ha canviat tot. Falta essencialment dos grans blocs. El bloc exterior, és a dir, tot el llosat, la fusteria exterior, algun element de pedra que s'haurà de rentar, etc. Avui en dia reobrim la seu parlamentària tal com la coneixíem, però a dalt de tot hi haurà una part museïtzada que t'ajudarà a contextualitzar el Consell General, el Coprínceps, el Coprincipat, el govern, els comuns. Ens ajudarà a entendre més quina és l'estructura política d'Andorra i la nostra història.